És hora de comentar la primera possible resposta a la pregunta del dia. Quina de les següents opcions no és un dret de la ciutadania europea? La primera opció és el dret a circular i a residir en qualsevol estat membre de la Unió Europea. Tal com l'enunciat indica, aquest dret és el que ens garanteix que, si volem viatjar a qualsevol altre estat de la Unió Europea, ho podem fer sense passaport o sense necessitat de complimentar formularis com, per exemple, passa si volem anar als Estats Units. A més, el dret de residència ens permet que, si ens volem establir en un altre estat membre de la Unió Europea diferent al propi, ho podem fer sense necessitat de permisos de residència ni res per l'estil. Som completament lliures de fer-ho. Cada ciutadà de la Unió Europea pot escollir en quin lloc de la Unió pot viure. El comentari de la primera opció dona pas a la següent secció, el resum de titulars europeus que hem trobat a la premsa aquesta setmana. Per fer-ho, connectem la nostra pantalla i, concretament, anem a la redacció a parlar amb en Pep Montaner. Com estàs, Pep? Comencem amb el que tu diguis. Quina és la primera notícia del resum d'avui? Bona espera, doncs la primera notícia que parlarem avui d'àmbit europeu fa referència a la Comissió Europea, que creus que els catalans no són conscients de la quantitat de diners europeus que reben. El director de la representació de la Comissió Europea a Barcelona, Manel Camós, considera que els catalans saben que bona part de les infraestructures de Catalunya són finançades per la Unió Europea, perquè quan es passeja per Catalunya constantment hi ha rètols que ho anuncien, però reconeix que potser no són conscients de la quantitat que això representa. Canviem de tema i ens n'anem ara cap al Regne Unit perquè Brown defensa la ministra que va pagar pel·lícules porno amb dietes oficials. El primer ministre britànic, Gordon Brown, va sortir en defensa de la seva ministra de l'Interior, Jackie Smith, després de saber-se que els diners que rep en concepte de dietes parlamentàries es van emprar per pagar dues pel·lícules pornogràfiques. Canviem de tema i parlem ara de la Unió Europea, perquè aprova la creació d'una agència per regular les telecomunicacions europees. Representants del Parlament Europeu, la Comissió i els 27 reguladors del mercat de les telecomunicacions dels estats membres de la Unió han acordat instituir l'Agència Reguladora de les Comunicacions Electròniques Europees, el Body of European Regulators of Electronic Communications, segons que informa el The International Herald Tribune. L'agència començarà a funcionar el 2010, d'entrada amb 25 treballadors. I una darrera notícia. Us expliquem que Europa jubila els termòmetres de mercuri pel seu risc tòxic. És el termòmetre de mercuri, un invent que passarà a millor vida a Europa, on, després de la prohibició de la seva fabricació el 2007, ja no es podrà trobar en cap farmàcia. El veto només afecta als dispositius nous, perquè els ja existents encara poden entrar en la compravenda de segona mà i, sobretot, si se'n guarda una a casa, no cal deixar-se'n dominar pel pànic. Com els estupefaents a Holanda, la seva possessió no està penada. Acabem aquí el repàs de les notícies d'àmbit europeu que hem trobat als diaris de casa nostra. Moltes gràcies, Pep, per al teu resum de premsa. Ens veiem la setmana vinent amb més novetats. Nosaltres reprenem la qüestió del dia formulada a Europa. Quina de les següents opcions no és un dret de la ciutadania europea? La segona opció és el dret a associar-se amb ciutadans d'altres estats membres de la Unió Europea amb finalitats supranacionals, és a dir, que tothom és lliure de crear o formar part d'una ONG, entitat o institució de caràcter supranacional, amb uns objectius que vagin més enllà de les fronteres del propi país. Per exemple, la Creu Roja, nascuda en el continent europeu, aquesta entitat, els seus membres, estan repartits arreu del món. De fet, la Convenció de Ginebra protegeix els símbols de la Creu Roja. Així, en una zona en conflicte no es pot camuflar, per exemple, un helicòpter amb el símbol de la Creu Roja, perquè llavors tots els integrants de la Creu Roja en aquella zona passarien a ser sospitosos i llavors tindrien problemes. La resta de les opcions les comentarem més endavant. Tot seguit ens esperen unes quantes notícies més. El Parlament Europeu ha aprovat gairebé per unanimitat un informe sobre la seguretat i les llibertats fonamentals a internet. Però una cosa està clara, els eurodiputats rebutgen tallar l'accés a internet com a forma de sanció. Els membres de l'hemicicle entenen que l'analfabetisme electrònic pot ser l'analfabetisme del segle XXI. En aquest sentit, denegar l'accés a internet no faria altra cosa que agreujar aquesta situació. És més, garantir que tots els ciutadans tenen accés a internet significa garantir que tenen accés a l'escolarització, segons paraules del citat document.
El text també aborda el tema de la protecció dels drets intel·lectuals a internet. Sobre això, l'Eurocambra recomana als estats que adoptin quan abans millor les mesures de la directiva sobre aquest tema. Tot i així, se'ls prohibeix el control i la vigilància sistemàtica dels usuaris. I no abandonem l'Eurocambra, parlem ara d'un altre informe sobre l'especulació del preu dels aliments. Des que un producte surt del camp fins que arriba a les estanteries dels supermercats és quan es produeix l'augment especulatiu dels preus. El resultat? Els perjudicats, els productors que perceben baixos ingressos i també els consumidors que acaben pagant més del compte. Segons la socialista grega ponent de l'informe Batzeli, en l'actualitat els consumidors europeus paguen de mitjana preus que són 5 vegades superiors als preus de sortida de l'explotació. Fa 50 anys, els productors percebien el 50% dels ingressos del preu final de venda. Segons l'informe, que també proposa mesures per combatre-ho, el motiu per a aquest augment especulatiu són 3. La concentració en la cadena de distribució, que bàsicament significa massa poder en unes soles mans, el grau de transformació dels productes i l'especulació en si mateixa dels preus dels productes bàsics. I a aquestes alçades ja sabem què vol dir especulació, vendre per sobre del preu real de venda aprofitant la gran demanda existent. Les llengües oficials a la Unió Europea no són tantes com els estats membres que la componen, però gairebé. En conseqüència, és imprescindible la tasca dels traductors en tots els organismes de la Unió. Les llengües de treball varien d'una institució a una altra, però és comú que els traductors de la casa coneguin més llengües de les requerides. Avui coneixem el traductor oficial de la representació de la Comissió Europea a Barcelona i al final li preguntem quantes llengües és capaç de parlar. Soc el traductor a la casa, traductor en català i en castellà, francès, anglès. Fa 20 anys que treballo per la Comissió Europea. Vaig entrar-hi el 86 i m'he passat 20 anys a Brussel·les. I també per ocupar-me del que ara se'n diu multilingüisme o plurilingüisme, que és el foment o la promoció de l'aprenentatge de llengües a les empreses, a les escoles i fer que la gent d'aquest país aprengui més llengües. Quan vaig arribar allà, jo no havia pensat mai de fer ni de traductor ni de ser funcionari a la Comissió Europea. I llavors em vaig presentar en un concurs i em van agafar una posició. I quan vaig arribar allà, el 86, em van donar un despatx, un bloc de paper de folis blancs i un llapis. I al cap d'un mes em van donar un dictàfon, que és una màquina per dictar, per gravar amb unes cintes petites el text de la traducció i des del 86 fins ara doncs, tots els mitjans electrònics i informàtics que tenim, la progressió ha sigut geomètrica. Quantes llengües? Parlar i escriure, diguem que català, castellà, francès, l'anglès l'invento. Tinc coneixement, després vaig ser el primer traductor a la Comissió Europea el 86 de grec modern, de frenc amb italià, llegeixo en alemany, en holandès, i tinc coneixements d'unes quantes llengües més. I a més soc traductor de maltès des de fa un parell d'anys.